Hola, bona tarda, ja hi tornem a ser. Avui us tornaré a explicar el conte de Margarit el Cabrit, perquè la mainada, moltes vegades, sí que ja us agrada que us repeteixin els contes o les cançons. Doncs això, som-hi. Margarit el Cabrit o la por a les altures. Heus aquí que hi havia un ramat de cabres que estaven a les muntanyes. Veieu? Tot això d'aquí blanc són els núvols. I això són les muntanyes, que els núvols són... O sigui, les muntanyes són més altes que els núvols. I elles estan aquí. Totes les cabres. Perquè a les cabres els agrada molt saltar i anar d'una muntanya a l'altra. I sobretot els pics més alts. I aquí, com salta, un salt ben gros. Iu! Vinga amunt, vinga amunt, vinga amunt. Perquè els agrada molt i molt i molt a les cabres estar allà dalt a la muntanya. A totes, no. Hi havia una petita cabreta, que era la petita del ramat, que no li feia gaire gràcia, tenia por a les altures. I estava tota així, tota espantada. I quan mirava dalt a baix de la muntanya, que veia, ui, cap a la terra, avall, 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 ui, li rodava el cap. Un dia, les cabres van fer una berenada amb un pic molt, molt, molt alt. I totes molt divertides, excepte en Margarit. Pobre Margarit aquí, i llavors es va agafar a la seva mare, veieu aquí, i diu, ai, és que a mi això de les altures no m'agrada gens. I mentre estava allà, tota espantada, va veure a baix que hi havia els camps. I eren tot plans, no hi havia altures en allà, perquè era tot pla, tot pla. I va dir als seus pares, jo vull anar allà baix al camp, perquè ja no, amb les ovelles, perquè va veure que hi havia les ovelles. Diu, home, és que les ovelles i les cabres no es barregen. I la mare va dir, bueno, però has d'anar amb cuidado, perquè a veure si te volen o no te volen les ovelles. I va agafar una safata de la cuina, s'hi va posar al cim, i va lliscar muntanya avall, muntanya avall, muntanya avall, muntanya avall, de tan alt, i venia de tan alt, que pum! Quan va arribar a baix, que hi havia les ovelles en el camp, va quedar de potes en l'aire, de panxa en l'aire. I bueno, ja veus que el vell moltó, o sigui, l'ovella més gran, l'avi de totes les ovelles, li diu, i tu què fas aquí? Que les cabres fan molta pudor. Oh, és que jo no vull les altures, jo m'agrada aquí amb vosaltres pasturar, i així. No, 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 no. Les cabres i les ovelles no es barregen. I pobreta, tota així arronsada, va quedar i se'n va anar soleta perquè la deia que les ovelles no la volien. I amb aquestes que va sentir de dalt de la muntanya, una veu que deia socors, qui la pot ajudar? Que m'he quedat aquí dalt penjada i no sé baixar. I el Margarit va dir, res, jo l'ajudaré. I va treure aquella cabra que portava dins i va dir, és igual, jo vaig cap allà a salvar aquesta ovella. I va començar a pujar a les muntanyes,
va anar per allà, va fer un salt de muntanya a muntanya, sí, fins a trobar qui estava cridant-lo. I qui estava cridant socors era una ovella. I li va dir, què hi fas tu aquí? Dic, jo em dic Margarit. I l'ovella li va dir, jo em dic Borrelló. Doncs mira que jo volia ser escalador i m'agrada molt això de les muntanyes. I en Margarit li va dir, bueno, jo te'n puc ensenyar, perquè això de les muntanyes és cosa de cabres i ara ja he vist que sí que puc fer-ho. I sí, van començar a anar amunt i avall de les muntanyes, tot jugant, badabim, badabam, escolta, es divertien, s'ho passaven bé. I li van preguntar a les altres cabres, què hi fas aquí amb una ovella? Oh, és que vol ser escaladora. I jo li ensenyo. I ara ja no em fan por les altures. I sí, tu, amb aquestes, que amunt i avall, la Margarit i el Borrelló, vinga a pujar i a ballar per allà, i s'ho passaven d'allò més. Sí. Bueno, i va arribar un dia això que aquí va sentir en Borrelló que la seva mare la cridava. I el Borrelló, on ets, que no et veiem? I en Margarit el cabrit li va dir, tranquil, jo t'ensenyaré a baixar i anem a veure el teu ramat de xais. I quan va arribar al ramat de xais, totes les ovelles es van posar molt contentes i van agrair a en Margarit que cuidés en Borrelló i van voler que fossin amics. Llavors, cada dia pujaven i baixaven de la vall d'allà als camps fins a la muntanya i s'ho passaven d'allò pipa, vinga a passar d'una muntanya a l'altra i tot plegat. I després de vegades dormien al ras. El ras vol dir dormir a fora d'una casa. Veus, aquí ben abrigadets i tal. I en Borrelló li pregunta, diu, Margarit, diu, tu ets una cabra i jo soc un xai, però en realitat què som? Perquè a tots dos ens agrada anar a la vall o a la muntanya. I en Margarit li va respondre, Margarit li va respondre, abans que res i per sobre de tot, som amics. Per això, a vegades, l'important no és que siguem diferents, perquè podem ser molt diferents d'un nen amb un altre, d'una nena amb un nen. L'important és ser amics, sobretot. I així és quan les coses s'ho passen bé. Si recordeu, amb els amics que teniu, moltes vegades us ho passeu molt millor. I aquí teniu el resum del conte. Una muntanya, el ramat de xais, aquí en Borrelló, perquè recordeu d'aquest conte. I aquí un gat, i aquí un gos, i aquest conte s'ha fos. Vinga, fins demà.